Niat. Aquesta li he posat un interessant, està bé. A veure, de què va aquesta pel·lícula? Aquesta pel·lícula és la dona aquesta de la portada, que és l'actriu Annette Bening, que fa de Niat, Diana, que és el títol de la pel·lícula. És una nedadora professional que tenia un repte des de jove i ja de més gran va voler complir-lo, que era travessar el canal de Panamà, crec que era, o alguna cosa així. Anar de Cuba a Florida. O sigui, volia travessar els 180 quilòmetres nedant, sense res més, des de Cuba fins a Florida. Vale? És conegut com l'Everest de la natació, això. Vale? Ho va intentar com diverses vegades fins que al final ho va aconseguir. I la història de la pel·lícula és veure el procés aquest de quan decideix el repte, complir el repte, tot el procés per preparar-se, intentar-ho i anar-ho intentant una i una altra vegada fins a aconseguir-ho, no? I jo crec que intenta la pel·lícula una mica parlar-nos sobre això, la idea aquesta de si vols pots, no? D'esforçar-te una i una altra vegada per intentar-ho aconseguir. Tinguis l'edat que tinguis i tinguis les condicions que tinguis i intentar complir els teus somnis. I també perquè al final és un biòpic també, quasi, només que en aquest cas han estat involucrats les dues protagonistes principals, que són la Niat i la seva preparadora, que és la que en la pantalla Jodie Foster dona vida en el procés. O sigui que suposo que no deu ser del tot real, el que passa a la pel·lícula deu estar una mica com es diu això? La Bonnie Stoll és la que fa Jodie Foster. Suposo que està pactat amb elles perquè no les deixi malament, saps? Llavors és tot com molt maco i molt feliç al final. És potser l'única nota negativa que tinc d'aquesta pel·lícula, és que potser el fet de que elles estiguessin en la producció de la pel·lícula doncs fa que hi hagi coses que segurament no surten a la pel·lícula perquè el guió ha estat acceptat per elles, saps? Que si fos independent segurament podien sortir altres coses que no surten a la pel·lícula. És interessant la pel·lícula, tampoc és una gran pel·lícula, al final el que passa a la pel·lícula és el que he explicat, vull dir, no té més, val? No d'allò. Però bueno, però està bé veure la pel·lícula i passen alguna coseta que és així més graciosa i alguna altra que també de tensió i tal. Està bé, la direcció està bé, està ben muntada. A mi no m'agrada gaire algunes pel·lícules que foten veu en off i recorden coses del passat i tal. Però aquesta s'aguanta bastant bé tot el que passa a la pel·lícula i les explicacions que dona i tal. Jo crec que és una bona pel·li, 2 nominacions a l'Oscar va tenir. No és una supergran pel·li, però està bé. No sé si també nominar-la per l'Oscar, no sé. Crec que estava nominada la Jodie Foster com a actriu secundària. La Jodie Foster ho fa molt bé. Jodie Foster és una grandíssima actriu. Jodie Foster sempre en el seu equip, és molt bona aquesta actriu, i l'Annette Bening realment ho fa molt bé i està molt ben caracteritzada en aquesta pel·li, perquè fixeu-vos la diferència d'aquesta foto amb ella. Hi ha moments que, hòstia, que fa patir aquesta dona allà al mig de l'oceà intentant continuar la seva travessia. Està bé la pel·li, està bé, la veritat, està bé.